Les classes s'han acabat i aprofitant que les aules estan buides, és moment de posar a punt els centres. Com cada any, l'Ajuntament ha iniciat el programa per fer inversions de millora. Al Col·legi Mas de Tous s'ha condicionat la zona d'esplai infantil. Este espai de jocs era abans d'arena i terra. Pares i professors demanaven que es canviara per este paviment de seguretat. Un pis de cautxú ocupa ara tot el tancat dels més xiquets. Els xiquets jugaven molt en l'arena que anava a les butxaques dels xiquets, després entrava dins de l'aula, els mobles ratllats, el piso també, i costava molt de netejar i damunt dels xiquets sempre molt bruig. I la veritat és que se pot veure com s'ha quedat de ser una zona enfonada i de terra a ser una zona alta, completament plana, que els xiquets antes tenien un escaló, avui ja poden passar d'una zona a una altra sense ningú tipus d'obstàcul. S'ha quedat, és un cautxú continu molt mollet, que és per xiquets, amb la qual és més flexible que el que n'hi ha en els parcs habituals, perquè este és ús íntegre només per infantil, i uns dibuixets, unes zonetes que s'han quedat molt bonics, amb molta set, i esperen que així puguem jugar i disfrutar i tindrem menys perill. Un paviment de seguretat que evitarà els problemes que ocasionava que l'arena acabara entrant fins i tot a les aules. On també s'estan fent obres estos dies és al Col·legi Lluís Vives. Els lavabos de la planta baixa del centre, a la porxada, s'estan renovant. Els banys d'esta planta havien complit els 30 anys que té l'escola i estaven pendents de reforma. Ara, els treballs que està fent estos dies la brigada de l'Ajuntament permetran que quan els alumnes tornen a les aules puguen estrenar nous lavabos.